els que ho han patit els hi costa d'explicar-ho, però els que hi han intervingut moltes vegades no ho reconeixen, ni tan sols en són totalment conscients, no, a vegades. És a dir, els abusadors moltes vegades no tenen la percepció clara del que han fet, no? Sí, Us hi trobeu amb això? Hi ha de tot, n'hi ha que ho han acceptat, però que no sabien les conseqüències, que ho diuen. És molt delicat parlar de l'agressor o abusador. Superdelicat. De fet, a l'obra ens hem plantejat aquest tema, ho dic perquè, clar, ja segur que sortirà, i ens hem plantejat molt. Llavors, l'obra és un tema molt contundent, que més d'una hora, o més d'una hora i 10, és excessiu. Llavors, per tractar-ho amb rigorositat, ens hem adonat, entrevistant especialistes tant que treballen amb supervivents com especialistes que treballen amb agressors sexuals, abusadors, i fent moltes entrevistes, ens hem adonat que no es pot parlar de tot amb rigorositat i amb profunditat. I que és d'una complexitat tan gran el tema dels abusos sexuals en la infància que o amb una hora i 10 o una hora focalitzem molt bé amb qui ens centrem o parlarem de tot malament, perquè la delicadesa amb què s'ha de parlar d'això, aquí està la dificultat, penso. Llavors hem focalitzat molt, i parlant-ho últimament, que aquest tema aquesta pregunta ens l'hem fet molt, no? Sortirà, entrevistarem algun agressor sexual, algun abusador, hem entrevistat els especialistes que treballen amb ells per arribar a decidir si ho fem, hem anat a xerrades sobre pedofília, pederàstia, hem fet un munt de recerca per acabar decidint que no es pot parlar de tot, que en tot cas hauria d'haver-hi una altra obra, però amb una hora i 10 el focus està en el supervivent. Sí, perquè ens hem adonat realment que érem superignorants al voltant del tema. Això ens ha... Per exemple, que un de cada 5 nens, nenes, ha patit o patirà abusos abans dels 17 anys. Aquestes són les estadístiques que va donar la Unió Europea el 2013. Un de cada 5 nens. O sigui, és brutal, això, no? I que sempre diem com s'eduquen els nens. En el tema d'aquesta obra hem reflexionat molt al voltant de la prevenció. Quina prevenció fem perquè això no segueixi passant? Perquè pels abusadors no sigui fàcil abusar d'un infant. Clar, aquí està el gran tema, no? Compte amb els estranys. Però clar, els estranys que abusen d'un infant són un 15%, el 85% està a casa. O sigui, què estem fent, no? O sigui, en això la Vicky Bernadet, la Fundació Vicky Bernadet, i la Vicky està fent... Vaig anar a una xerrada que feia per pares a un AMPA i estan fent molta feina per la prevenció, en l'educació dels nens.